No, con la cançó de Sabina Aró, que se convirtió en el Banco Hispanoamericano. Sí. Val, i després, la setmana que ve, tornem a mirar la vista enrere. Cap a davant. Lluís Cascanal veurem repartit Tenim diners. més. Enhorabona per l'entrevista. Tenim igual, I ara gràcies. continuem viatjant per Elda i per la Vall d'Uixó. Abans hem conegut les falles d'Elda, que són a setembre, i en març, les que fan la majoria dels nostres pobles, les celebren també a la Vall d'Uixó. Carles Navarro, estàs en la comissió, la més jove de tot el poble, i a més esteu treballant i fent ninots en aquestes manetes. Estàs molt artista, amic. És que es nota que les falles són l'exercici tot l'any. Ja Acaben estem uns i tots, comencen. els artistes són ells, perquè ells són els verdaders artistes que són els que fan la seva falla. Si esta falla ja estem tots de la Vall d'Uixó, estic a tots pràcticament currant i jo estic amb Manel, que és un membre I tu de la mirant, uns directiva. treballen i altres mirant. Què decidiu? Jo sí, jo mane, jo ja Clar on que vaig, sí. mane i tots m'obeeixen, que això és el President de Trau el falla. que estic amb látigo, Manel, que escolta, Manel. Està part de nosaltres, Carles. Escolteu, anem a escoltar este xic que té coses molt interessants que contar. Per què decidiu vosaltres fer la vostra pròpia falla? Pues quasi de manera espontània, vull dir, nosaltres entenem les falles com una cosa que no ha de limitar-se a la setmana fallera i creiem que l'excusa, a part de sopars i fer festetes i tal, Això sí que vos agrada, de tot n'hi ha que fer en esta vida, però entenem les falles com algo que té que durar més i això ho gastem per a juntar-nos al llarg de l'any. És l'excusa perfecta, com Claro. ha dit Manel, de juntar-vos, de que tots estigueu treballant, i jo tinc així a Lluís, que seria un poc... Jo li dic que si era l'artista i m'ha dit que no, però no fa només que manar i dirigir, i ell és un poc el que ha de dir com distribuïu la feina, com distribuïu les tasques de creació. Pues cada un més o menys hem anat adquirint un poc de coneixement en un sector de la falla. Per exemple, Rosa és la que s'empapela tota la falla. A ella li deixen la faena, té claus, i quan vol ve i se fica a empapelar. I quan arribem ja ho té tot fet. I en quant de temps soleu fer la falla? Pues ens solem ficar sobre finals d'octubre i principi de novembre, Sí, fins a març, clar. hasta el dia antes de plantar la falla. Infantil i major? Les dos. Les dos. Vaig a preguntar-li a Rosa, ja que l'han nomenat, que ella és l'empaperadora oficial. No, Rosa, com se t'ha donat lo d'empaperar? Molt bé. Bé, sí. I això de vindre a currar per a fer la falla, t'agrada o no t'agrada? Sí, ho faig molt a gust. Sí? Quan sou aproximadament fent la falla? I no en este moment, sinó al llarg de l'any, més o menys. Quan sereu? Una montonada. Una montona. Moltíssimes gràcies, Rosa. Mira, jo vull que esta dona... Mira a cámara y dale un saludo a tu prima de Sevilla cuando te vea mañana. Prima Maritere, me alegro de que nos vea. Mira, esto es un ambiente buenísimo. Te tiene que venir para acá, para allá. Pa Sevilla. Ya está invitada, Maritere. Mira, si tinc les falleres majors d'esta falla. A la fallera major i la fallera major infantil. Què esteu fent vosaltres? Estem pintant-li jo una flama i ella una nota. I escolta, vos agrada això de fer la vostra pròpia falla? Sí, mos agrada molt. Sí? Quantes dies a la setmana soleu vindre, més o menys? 3, 4. 3 o 4. I a tu t'agrada vindre a fer la falla, bonica? Sí. Sí? I què és el que més t'agrada fer? Pintar o una altra feina? Pintar. Pintar t'agrada molt, no? Bueno, així estan treballant de valent, perquè ara de seguida, a finals d'octubre, és quan comencen a fer realment la seva falla. Unes falles, la infantil i el monument gran, que veurem fets realitat en el mes de març. Xics, mira, un aplaudiment per a tots vosaltres. Per favor, aplaudiu-vos a vosaltres mateixa. Molt bé, sí senyor. Ai, espera, un segon. Que ja estem acomiadant. Anaves tu molt ràpid, no? Mira, anava ràpid, Vos fem entrega del mocaor de la falla. Ai, moltíssimes I gràcies. ens tenem la invitació a que vingueu en març a disfrutar un poc de la setmana. Visca el faller d'honor. I este per a Plató. I Clar que sí, Carles. Home, clar que sí. Que arribe, yo Carles. soy faller de esta falla, sí senyor. O sea, que Faller quedem, d'honor. Molt bé. ja en el mes de març vindrem. Perfecte, així vos Ens fa molta il·lusió, Carles. Gràcies. A més, faeners de sí, veritat, bateja. Es nota que les falles són els 365 dies de Ahí l'any. està, treballant. I es treballa. I fent S'acaba un ses ninots. exercici i es comença un altre. Els més joves i els més espavilats, mira, tots ho fan No ho ells, crec. amb les seues mans. Continuem viatjant Mira. quan són les 7:26, estem en directe amb vosaltres. I anem cap Passem a la Elda vesprada. a conèixer a una bloguera gastronòmica. Una dona